Més d'una vintena de judoques s'han aplegat a la sala polivalent d'Andorra la Vella per millorar la seva preparació. No tots eren andorrans. Els col·legues espanyols aprofiten aquestes concentracions de l'afany judo per progressar i també pel bon ambient de treball que, diuen, es respira al Principat. Un fet que destaca el tècnic aragonès Sergio Domènech per venir a fer judo a Andorra. En Andorra los deportistas son muy jóvenes, ¿no? Entonces, claro, nosotros traemos también gente muy joven de la zona donde estamos trabajando nosotros también el judo, que es en la comarca de Zaragoza, y entonces claro, se fusiona ahí los jóvenes nuestros con los de aquí y la verdad es que hacen un rollete muy majo entre ellos y se lo pasan muy bien. Aparte de entrenar duro, se lo pasan muy bien. Per als andorrans les trobades serveixen per continuar fent pinya amb els companys i millorar el nivell amb els col·legues arribats al país veí. De fet, és gràcies a aquest treball constant i a les concentracions d'aquest tipus que el planter del judo andorrà, any rere any, continua la seva evolució amb noves promeses. Tenim un bon planter, crec jo. Estaria bé tenir-lo encara més important. Evidentment no n'hi ha mai prou, però cadets mínims, júniors, tenim un bon grup que el hem de treballar moltíssim, però bueno, que estan amb ganes, estan participant i bueno, això ens anima a seguir endavant. Aquesta concentració acaba aquest mateix vespre amb un últim entrenament. Ara cadascun dels participants haurà d'aplicar els fruits del dur treball per assolir els seus objectius individuals.